Enhorabona per organitzar un foro d'aquest tipus, per parlar de sostenibilitat, per conscienciar, sobretot, per conscienciar la població, les empreses i per juntar també tot el que s'està fent en temes de sostenibilitat i mostrar-ho. Avui és un aparador, de qualque manera, amb el darrer debat o la darrera taula rodona que he pogut assistir, és una manera de compartir tot el que se fa en temes de sostenibilitat a Mallorca. I això fa que, a més, ens contagiem i seguim tots aquesta trajectòria, aquest gran camí que queda. És un camí que no té tornada enrere, que és el futur i ha de ser així, però que evidentment està ple de dificultat, de resistències, per com està funcionant, per tot el que queda desenvolupar a nivell tecnològic, etc. Perquè evidentment és un camí que no té retorn i que s'hi ha de fer molta feina. Per tant, fòrums com aquest, de compartir experiències, sensibilitzar, d'apostar clarament per un món sense emissions, sense petjada de carboni, que aposti per la transició ecològica, energètica, per la mobilitat sostenible, és fonamental i a més aquí, com dèiem, compartim i juntam moltíssima experiència. Per tant, enhorabona i gràcies en nom de la societat mallorquina per tot això. El futur ha de ser sostenible, però això ho hem de fer entre tots. I avui és una bona ocasió, aquest fora, per tant, enhorabona, ànims i endavant, que aquest és el camí i anem en bon camí, segurament que sí. Gràcies. Hem de compartir aquestes experiències com és aquest foro, tot el que se pugui aprofitar de compartir experiències empresarials, experiències públiques, com s'ha pogut comprovar, perquè, com dèiem, el futur ha de ser sostenible, hem de reduir la petjada de carboni, hem de fer transició energètica, mobilitat sostenible, reducció de residus, tot això, tant de camí que queda, però que ja començam, però que queda molt de camí per fer, és necessari començar per aquesta conscienciació i aquests fòrums serveixen per això, per apostar per un món més sostenible, que és el futur, i per tant crec que és una molt bona iniciativa i vull agrair al grup Serra aquesta iniciativa perquè he pogut constatar que ha estat un èxit.